Sí, estem aquí al camp del Porreig, a punt de començar aquest partit. Falten uns 4 minuts perquè comenci aquest gran partit de futbol entre el primer classificat al Porreig i el segon classificat al Navàs. Hi ha una gran expectació, les grades estan gairebé plenes d'espectadors, d'aficionats d'un i l'altre equip. Esperem que es pugui veure un bon partit. Bé, les alineacions que tenim nosaltres fins ara aquí, pel Porreig és Canal, Buixa, Sergi, Carreras, Balmes, Asensio, Gerai, Rivera, Pons, Leo i Hatín. I pel Navàs, Penya, Alonso, Sunyer, Pau, Melero, Marc, Martí, Tobal, Sergi i Àlex. Ens falta algun jugador del Navàs, però aviam si el podem localitzar, a l'entrenador que ens doni la seva alineació. Bé, doncs com dèiem, estem aquí, estan regant el camp, de moment l'estan mullant una miqueta i els jugadors estan a punt de sortir, perquè segons el marcador electrònic està ja a falta 3 minutets. Bé, i l'expectació, com dèiem, és gran. Hi ha molta gent avui al camp del futbol de Porreig, les grades de la part nord estan gairebé plenes, el que és el centre del camp. Menys gent hi ha, doncs, el que són darrere les portes, que en la porta, diguéssim, de l'est, la porta de llevant, no hi tenim ningú. A la porta sud, una mica de gent, sí, però de totes maneres poca gent. La gran quantitat de gent està tota ubicada a les grades que tenim a la part nord del camp. Molts aficionats. I també podem veure una pancarta, que suposo que és dels aficionats del Navàs, que diu "Tu peor pesadilla". Això són els aficionats de Navàs que tenen aquesta pancarta donant suport al seu equip. I com podeu veure, se senten aquests crits d'anànims als jugadors. Com podeu sentir, doncs estan cantant, estan donant suport a l'equip i estan cantant els ànims del seu equip. Sí, són seguidors del Navàs perquè ja han vist la bandera, o sigui, els colors del Navàs, el groc i el negre, i aquests aficionats suposem que seran els que donaran suport durant tot el partit en els seus jugadors. Esperem que tot transcorreixi de bones maneres i que l'afició es comporti i puguem veure un bon partit de futbol d'aquesta tercera catalana. Bé, com podeu sentir, salten al terreny de joc l'equip del Navàs i els seus aficionats els hi donen una gran ovació a la sortida, l'equip del Navàs. S'estan felicitant els uns als altres, esperant doncs, ja començar aquest partit i esperem doncs, veure un gran encontre de futbol. Avui el primer classificat, que és el Porreig, i el segon classificat, que és el Navàs. O sigui, un partit de màxima tensió i esperem que tot transcorreixi doncs, dintre de les normes del futbol. Surten els jugadors suplents del Porreig, que se'n van dirigint-se cap a la seva banqueta. Mentre aquests aficionats de Navàs no callen. Ara salten els jugadors del Porreig al terreny de joc, juntament amb l'àrbitre. Salten al terreny de joc, van a saludar, posen...
estan col·locant l'altra part del camp. En principi es posa el Porreig a la banda est i el Navàs a la banda oest del camp. Com podeu veure, els de Navàs van molt equipats, eh? Ara una gran fumera amb els colors negre i groc del Navàs. No callen, no callen i donen molt suport als seus jugadors. Bé, ara canvien de banda. Sembla ser que... Jo diria que el Porreig ha guanyat la porta. Perquè la porta del cantó és molt dolenta ara durant una estoneta perquè el sol amb el porter li ve de cara i és una mica dolenta. Però de totes maneres, aviam com anirà. És el moment ja de començar. L'àrbitre ha anat a revisar les portes, les xarxes com estaven. Està revisant la porta, la xarxa, l'àrbitre. Un sol àrbitre, no hi ha líniers, aquí no hi ha linesmes, no hi ha jutges de línia. I ho ha de fer tot l'àrbitre. Bé, ja es dirigeix cap al centre del camp l'àrbitre. Començarà el partit, ja passen uns 3 minutets de les 5 de la tarda. Comencem amb una claror de dia. Ha tret el Navàs. Bé, la pilota la té el Porreig. Han robat la pilota. Molt bé, aquesta entrega que ha fet el defensa, el porter, ha sigut fantàstica. Han sortit amb molta força tots plegats. Una jugada molt llarga. Ara, mai, quina jugada és. Sort, sort, sort ha estat que... El porter ha estat a l'aguait. Perquè era una jugada molt perillosa. Bé, el porter ha donat la pilota al defensa. Intenta treure-la controlada des de la defensa. Se la van passant aquí, cap al mig del camp. Però en aquest lloc, puntada de peu cap endavant. Molt ben treta. Falta, falta. Ha sigut una falta involuntària, però falta. Que l'àrbitre ha assenyalat aquí davant nostre. Es treu la falta dintre del camp del Porreig. Un jugador del Porreig davant de la pilota s'ha d'apartar perquè està massa a prop. Una jugada una miqueta compromesa perquè és una falta que considerem bastant perillosa. Agafa tots els jugadors del Porreig d'esquena. Falta, falta, falta del Navàs. Com podeu sentir, l'afició del Navàs no calla, donant suport al seu equip. Fantàstic. La jugada la tenim a l'altre cantó del camp. És fora de banda, favorable al Navàs. De bell nou fora de banda. Van seguint per la banda de la part nord del camp. El Navàs, amb tota tranquil·litat, va treure el fora de banda. S'està preparant i ho fa molt fort cap endavant. Jugada perillosa, una jugada d'atac del Navàs.
Oh, un xut desviat a la porteria a la banda esquerra del porter del Porreig, Gregori. Han sortit amb molta intensitat els dos equips. En principi sembla ser que el Navàs és el que porta una miqueta més la iniciativa, però el Porreig no s'encanta. Jugada endavant. Molt ben jugada aquesta per la banda dreta. Aviam si podem fer alguna cosa de bo. Ara una jugada perillosa, però un defensa del Navàs l'ha tret molt bé amb el cap, cap a la banda, fora de banda, favorable al Porreig. La passa cap a Carreras, el Carreras l'entrega al mig del camp. Una jugada de contraatac del Navàs. Jugada perillosa dintre de l'àrea, molt bé bloquejada per la part del porter Gregori. Primer xut que veiem a porta ha sigut del Navàs, però el porter Gregori l'ha atrapada molt bé a la seva banda dreta, un xut ras i col·locat. Ara són els aficionats del Porreig que donen ànims al seu equip. Es van alternant els ànims per un cantó i per l'altre. Potser el joc del Navàs és una miqueta més tosco, el del Porreig potser és una miqueta més tècnic, però de totes maneres han sigut els primers que han arribat a porta amb un xut bastant perillós, però que el porter Gregori, el Canal, ha pogut parar amb tota efectivitat. Bé, falta a favor del Porreig, ha assenyalat l'àrbitre. Una falta que aviam si se'n treu algun profit, perquè pot centrar cap a l'àrea del Navàs i aviam si troba algun rematador per part del Porreig. La falta està en el mig del camp, o sigui una miqueta més d'enllà del mig del camp, i la va treure quan l'àrbitre assenyali. En aquests moments ho fa, cap a sobre la porta. Bé, ha sigut perillosa, però la pilota s'ha escapat cap a fora, per al fons de la porteria del porter del Navàs, Penya. Treu la pilota sempre controlada, el Navàs, des de la defensa. Hi ha hagut una entrada amb el porter del Navàs, ha quedat esterracat a terra, no hem vist, ha sigut una jugada, seguia amb la pilota i segurament que el jugador del Porreig que l'ha entrat han topat i el que ha sortit més mal parat ha sigut el porter del Navàs, que està a terra. Esperem que es pugui reincorporar, ja ho fa en aquests moments. Segurament que no ha estat res, ha sigut una topada, jo diria que poder involuntària. Però ha fet falta el porter i el porter ara posa la pilota per treure la falta. No ho farà el porter. Sí, ho ha fet en curt sobre un jugador del Navàs. Jugada de contraatac del Porreig. Aviam si se'n pot treure alguna cosa de profit. A la banda esquerra. Fora de banda. Favorable al Porreig. Sembla que s'ho agafen una mica més de calma. Han sortit amb molta força.
però sembla que les coses van posant una miqueta a nivell. Es treu fora de banda, a dintre de l'àrea del Navars, amb el cap a fora. Obre línies al Navàs per fer jugada, el porter la treu amb curts cada vegada igual sobre el defensa, que intenta treure com cada vegada, treu la pilota controlada. Puntada de peu endavant. Falta sobre Leo, falta al mig del camp, al prop de la línia de separació dels dos camps. La pilota sembla ser que ha sortit fora. Au, favorable al Navàs, fora de banda. Ha fet una sessió perillosa. Oi, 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 que aquesta jugada ha sigut molt bona. Molt bé el porter. Ens ha semblat que era falta, que havien empès el defensa, però de totes maneres l'àrbitre ha deixat seguir la jugada. Però el porter del Porreig, el Gregori, ha aturat molt bé aquesta centrada rasa, que era molt perillosa. El Navàs té això que fa uns contracops que solen ser perillosos. El Porreig intenta jugar més la pilota per terra i el Navàs, quan són al mig del camp, puntada de peu i endavant, i els hi dona bastant resultat. El Porreig està atacant ara, està a l'alçada de l'àrea del Navàs, amb un fora de banda, un defensa del Navàs l'ha tret amb el cap. Esperem que se pugui treure algun profit d'aquest fora de banda. Amb molta tranquil·litat hi va el jugador del Porreig a agafar la pilota per treure de banda. Suposem que ho farà ben fort i anirà a dintre de l'àrea, o no? Oh. Molt bé, aquesta una jugada una mica enrevessada, que un davanter del Porreig ha xutat, però ha sigut una pilota que ha sortit molt en l'aire i el porter del Navàs ha pogut agafar-la tranquil·lament a sota els pals. Fora de banda, favorable al Porreig, se l'ha tret un defensa. Hi ha un jugador del Porreig a terra. I un del Navàs. Han topat, crida les assistències l'àrbitre. Surten els massatgistes d'un i l'altre equip. Els dos jugadors, esperem que no sigui res, que sigui una topada i un cop, una miqueta d'aigua d'aquesta que fa meravelles i es pugui reincorporar tots els jugadors, i sembla ser que ho fan. Bé, el joc està aturat perquè els dos jugadors han sigut atesos pels massatgistes dels dos equips. L'àrbitre va cap a la banda, no sabem a què ha anat, ha fet sortir els dos jugadors, esclar.
i els ha acompanyat allà fora i han de sortir. El Carreras té de treure el fora de banda, suposem que ho farà el Carreras, o no, ha sigut un altre. Falta, que l'àrbitre no ha... Un altre jugador del Porreig que ha quedat a terra, amb un cop a l'esquena que li ha donat el jugador del Navàs, però l'àrbitre no ha assenyalat res, sembla ser. L'àrbitre va cap allà per interessar-se pel seu estat, el jugador està a terra, queixant-se, però veiem que es reincorpora. Bé, i no ha estat res, sembla ser que ni l'àrbitre tampoc no ha pitat pas falta. Ara dona entrada als dos jugadors que estaven a fora. El Navàs treu el fora de banda. Falta! Falta del jugador del Navàs que aguantava. Porreig amb moltes empentes ha intentat tirar endavant, el porter, el Gregori, ha tret molt fort cap al mig del camp i allà ha sortit la pilota fora de banda tocada per un jugador del Navàs. Van seguint la banda, una altra vegada fora de banda, favorable al Porreig. Es van acostant cada vegada a l'àrea, però el que hem de dir que el Porreig no ha xutat ni una vegada a porta, cosa que s'hi ha fet al Navàs amb un parell d'ocasions. Un altre jugador que va per terra, l'àrbitre estava allà, no diu res, però ha pitat falta, suposo. El jugador s'ha reincorporat ràpidament. És un dena, quina jugada més bona han fet ara els de Navàs, sort que no ha estat el cas. El porter Gregori la treu en curt. De banda a banda, o sigui, l'agafa el porter del Navàs i la treu. Com et dius? Tenit. Tenit, ja ho sabia jo. Jo crec que ara som al minut 20 i abans els del Navàs pressionaven més i ara han afluixat i els del Porreig ataquen com més. Han sortit amb molta força el Navàs, però de totes maneres sembla que la cosa s'està equilibrant, però de totes maneres el partit és molt disputat, eh? Sí. Gol! Gol del Navàs! Gol del Navàs! Una fantàstica jugada dintre de l'àrea. El Porreig s'ha encantat una miqueta i un xut que ha afusellat el porter del Porreig, Gregori. Un xut molt a prop, des de l'alçada del punt de penal. Han deixat aquest jugador sol i ha pogut fer una rematada neta i forta. I en el minut pràcticament 21 d'aquesta primera part guanya el Navàs per 1-0. De totes maneres, el Porreig esperem que s'animi una miqueta i vagi... De fet, el Navàs juga, creiem que fa un joc més eficaç, potser menys vistós, però més eficaç. Esperem, doncs, que el Porreig, el nostre equip, vagi endavant. Què et sembla aquest gol que han fet? Abans el Porreig
ha sigut un contraatac perquè abans el Porreig anaven molt forts i ara pues, han tingut un despiste amb el gol aquest. L'han deixat sol allà al mig, eh? Allà davant de la porta, a l'alçada del penal, i ha fusellat el porter. Punta de peu, endavant. Aviam. Jugades una mica embolicades, però que no passa res. La pilota ha anat a fora de banda, a favor del Navàs, que la treu en aquests moments. Una passada massa llarga, que no ha pogut arribar-hi el jugador del Porreig. Un pèl massa fort. L'havia tallat bé aquí al mig del camp, però no ha pogut atrapar-la a l'extrem del Porreig. Va treure de porta el porter amb tota parsimònia, perquè estan guanyant, o sigui, la cosa se'ls ha posat molt bé. Com sempre, treu en curt, cada vegada igual, amb un defensa, i aquest puntada de peu sempre avall. Juguen molt bé, el contraatac, el tenen molt ben assumit. Au, a l'alçada de l'àrea del Porreig. No podem veure com va tot. Fora de banda, favorable al Navàs, se li ha escapat la pilota. Molt bé el porter. Ha donat una puntada de peu en el porter, el jugador de la Barça, sabem que una cosa fortuïta. Suposo que pitarà falta el porter. Falta contra el Navàs. Amb tota esportivitat, per això el jugador va allà i s'interessa per... No. En principi, ja el joc no és brusc. És dur, però no brusc. Jugada perillosa! Fora! Corna! Pilota al fons del Porreig, que traurà el Navàs. Una altra jugada complicada, una jugada difícil. Té jugadors molt alts, el Navàs. Aviam com serà aquesta corna. Esperem pel bé de l'equip del Porreig que les coses vagin bé. Té de treure de... Molt embolicat el joc. Contraatac del Porreig. Ei! Això és penal. Això és penal. Penal, això és penal. Això és penal. L'expulsa i expulsa el jugador. Una jugada molt perillosa, un contraatac molt fort. El jugador del Navàs ha agafat el jugador del Porreig a dintre de l'àrea, l'ha tirat a terra. Jugada, pensem que sí, penal. Penal a favor del Porreig i un jugador menys el Navàs, perquè ha estat expulsat aquest jugador per la falta que ha comès. Pensem que innecessària, però
ha sigut la seva decisió. Aviam qui és el que tira el penal, aquesta pena màxima, i esperem que sigui beneficiosa per part del Porreig. L'àrbitre està allà envoltat de jugadors, està prenent mides de tot. La pilota... Ens pensaven que era penal i no és penal, és a fora de l'àrea. Ens ha enganyat, des d'aquí ens semblava que era una falta fora, a dintre de l'àrea, perquè el jugador l'ha expulsat, ha expulsat el jugador per falta... Però no, és ben bé a la ratlla de l'àrea. Han de posar la tanca. De totes maneres, és una falta molt perillosa. Aviam si es pot aprofitar. Esperem. Doncs no ha estat res. O sigui, la pilota ha anat a la tanca. Ens ha enganyat la visió que tenim nosaltres des d'aquí. És molt dolenta, perquè estem a ras de terreny. Ens ha semblat que era dintre de l'àrea. I no, era fora de l'àrea la jugada. Aviam si amb un jugador menys, el Porreig, amb un jugador més, aviam si en treu profit. De totes maneres, aquesta falta... Era una falta molt perillosa, però no l'han aprofitada, no s'ha pogut aprofitar. Fora davant d'una altra vegada, molt a prop de l'àrea del Navàs. La pilota fora del camp, però a fora del camp del camp. O sigui, no sé qui l'anirà a recollir. Ha sortit pel fons, hi ha una tanca darrere, però no n'hi ha hagut prou, ha passat per sobre. Treu el porter, en aquesta ocasió ja ho fa fort. Fins ara ho feia sempre entregant-la a un defensa i fent jugada des de darrere, però ara no. Ara ha tret de porta. Tallen molt aquí, al mig del camp, els jugadors del Navàs. Protesta a la jugada que li han fet. Falta. L'àrbitre és el capità. Falta. No passa res. Una falta dintre del camp del Navàs encara, però sempre treuen molt fort endavant, amb jugades ben pensades. La pilota l'ha perduda per la fora de banda, favorable al Porreig. Està intentant fer la jugada, treu el fora de banda. La pilota ve aquí amb molt defensa del Porreig, que la pot treure molt bé perquè no té ningú al davant. Jugada perillosa. Una altra pilota fora del camp, però fora. Tant si ens quedarem sense pilotes. Deu haver-hi un forat a la xarxa del darrere perquè ha tocat... No, o sigui, hi ha un indicador, hi ha una tanca publicitària i ha anat allà. Arriben pilotes... Les que han sortit a fora, sembla ser el porter, una altra vegada hem de treure de porta, el porter del Navàs, el Penya, i ara ho fa sempre amb fort endavant. Ha deixat de fer-ho amb curt, com ho feia cada vegada davant d'un defensa, però ara no, ara ho fa fort i endavant, i la pilota ja entra al camp del Porreig, però... Un, dos, tres...
El Porreig intenta fer més jugada, però amb tot i així és... El Navàs juga molt fort. Un jugador del Navàs a terra. Suposem que no està en res. Una miqueta també ara a perdre una miqueta de temps perquè el resultat els és favorable. Esperem. El fora de banda és favorable a Navàs. Un defensa l'ha tret molt fort, amb molta contundència, cap a la grada. No hi ha ningú. Per aquesta banda no veiem, no, per la banda dreta del Porreig, no veiem que hi hagi un bon atac. Sembla ser que el xoc es carrega més per l'esquerra, d'atac del Porreig. Com sempre, a la banda dreta no hi ha ningú. Una jugada molt embolicada. L'afició del Navàs dona suport al seu equip amb aquestes jugades complicades. Una altra vegada la pilota ha anat fora de banda. Sembla ser que ha ensenyat targeta amb el jugador del Porreig per aquesta falta. Fora de banda, aquí davant nostre mateix. Vinga, treu el jugador del Navàs, el número 12. Ara sí que va per la banda dreta la jugada. El Leo l'ha passada cap a l'altra banda. El Porreig juga més el joc més tècnic, però la base va més a... De moment controla la jugada del Porreig, però sense massa profunditat. Una jugada una miqueta perillosa, però sembla ser que ha picat fora de joc. De fet, estem en una situació que no estem gaire ben situats. No veiem gaire bé el camp perquè estem a pla terreny i quan és la jugada lluny no la veiem bé. Tallen molt la jugada aquí al mig del camp, els jugadors del Navàs, amb molta empenta. El Porreig intenta jugar per terra la pilota, un joc.
el públic crida, les decisions de l'àrbitre, les jugades complicades, conflictives, jugades, creiem que bastant innocents. Té de treure de fora de banda un jugador del Porreig. Ho fa en aquests moments, endavant. Fan jugades molt maques al Porreig, se la juguen molt bé, però el joc del Porreig és molt tècnic aquest joc, molt tècnic. La pilota sempre ran de terra, gairebé. Ara ataca el Porreig, esperem que en treguin alguna cosa de bo. Des de la defensa la treuen sense contemplacions, el Navar. Tenen unes jugades en el moment oportú, són valents i no juguen amb tanta tècnica, però el seu joc és més eficaç. Una altra vegada fora de banda. Favorable al Porreig a dintre del camp del Navàs. Treu-la fora de banda, la té un jugador del Porreig, pot centrar, però li han pres la pilota i... Una falta molt tècnica al mig del camp, targeta pel jugador del Porreig, perquè ha agafat el jugador del Navàs. Una falta que pot ser perillosa, perquè el Navàs porta homes molt, molt valents davant de tot, bastant alts, i no se la passen, o sigui, es traurà la falta sobre l'àrea del Porreig. Pot ser una falta una mica perillosa per la forma de jugar del Navàs. En aquests moments treu la falta, arrasa. Criden, però no. Fora de banda favorable al Porreig. Criden perquè hi ha hagut una jugada una mica complicada, però no. Fora de banda, favorable al Porreig. Té la té el Buixa, aviam el Joan que ens fa. Molt ben jugada. Oh, on vas? Això no pot ser, ha de ser un centre i no un xut. Ha xutat a porta, però ha sortit la pilota per sobre de la porteria defensada per Penya. Bé, el porter traurà una altra vegada de porta, com sempre, amb llarg ara fa. El Navàs té un jugador menys, però de moment no s'hi ha notat res. El resultat els és favorable. Puntada de peu i endavant, això és el que saben fer més bé. El Porreig sempre amb pilota controlada, però el Navàs és més eficaç amb el seu joc. Fins ara. Esperem que la cosa juga molt bé, se la passen molt bé. Però tot l'equip del Navàs ja està dintre del seu terreny de joc. No. Fora de joc. La pilota a fora del camp. Però com diem, sempre fora de fora.
El Navàs ja doncs, va perdent temps, lògic, el resultat els és favorable, doncs no tenen cap pressa. Ha entrat una pilota que venia de fora del camp, algú les va recollint i les entra. El porter no té cap pressa, el porter Penya doncs va col·locar la pilota pel fora de joc i xuta ben fort, sempre endavant, cosa que el Porreig no fa, el Porreig juga més. Puja la pilota. No. Pensen més en defensar el Navàs que no pas en... Corna, molt bé el porter. Un cop de cap, la primera pilota que veiem difícil pel Navàs, el porter l'ha tret a corna amb el puny. La pilota anava fluixa, però anava a porta. Fora. Tornar de fons amb un jugador del Porreig, aviam si se'n treu algun profit d'aquesta jugada. El contraatac del Navàs és perillós sempre, sempre és perillós. En aquesta ocasió l'ha parada molt bé, l'ha tallat molt bé el defensa del Porreig. Favorable al Porreig. El Navàs, quan el Porreig té la pilota, es replega dintre del seu camp a defensar-se. Hora de banda favorable al Porreig amb aquesta jugada que el Porreig contraatacava. Tot el Navàs replegat. Juga molt bé el Porreig, però el seu joc, de moment, no dona profit. El Navàs ara està dintre del seu camp, defensant-se, el Porreig està atacant, però res, la pilota ha sortit per fons, sigui fora de porta, que traurà el porter del Navàs. El Porreig, doncs, quan arriba davant de la porta, els jugadors del Navàs són molt contundents, i sense contemplacions treuen la pilota endavant i surten tots endavant. Merda. Jugada complicada. Molt bé el porter. Aquest contracop no ha anat bé pel part del Navàs. A veure si el Porreig pot treure algun profit de tot això. El porter traurà de porta, que la pilota ha sortit pel fons, amb aquesta jugada que intentava fer el Porreig de contraatac, però la pilota ha sortit pel fons de la porteria de Penya.
Una jugada una altra vegada complicada, però el defensa i el porter s'han entès molt bé. Aviam aquest contraatac. Talla molt bé el Navàs i surt amb la pilota controlada i amb molta empenta. Falta favorable al Navàs. Aprofiten les seves ocasions, el Navàs, s'estiren quan fa falta i es repleguen quan els ataquen. I juguen molt el contraatac llarg. Traurà la falta el porter. L'àrbit tira fora de joc, un jugador del Navàs. No sé si ho ha pogut veure bé, però l'ha pitat. Porreig amb pilota controlada. Fan córrer molt bé la pilota. El Porreig se l'entrega un a l'altre, un a l'altre, un joc molt horitzontal, en comptes d'anar... Molt bé per la banda dreta, veiem què pot fer l'extrem dret. Re, ja se l'ha deixat prendre. No passes, hombre. Una jugada perillosa. Targeta al número 10 del Porreig. Leo, perquè ha fet una entrada aquí davant nostra, una miqueta compromesa, una miqueta perillosa, i l'àrbitre li ha ensenyat la targeta. Ha deixat continuar la jugada, no ha pitat falta, però ha anat la pilota fora, ha pitat targeta amb el jugador Leo. No sabem, des d'aquí no veiem què, no sabem si és fora de banda o és... Bé, ja, sense complicacions pel porter. Tot el Navàs replegat ja, a dintre del seu camp. Una altra vegada la pilota fora, i a fora, però molt en fora. Fora de banda, favorable al Porreig. No ha sigut una jugada d'atac del Porreig, però la pilota ha sortit per la línia de fons, o sigui, sense conseqüències. No, el Porreig no xuta a porta, juga molt bé aquí darrere, al mig del camp, se la passen molt bé, però quan arriben a davant de l'àrea, allà es perd tot, de moment. Esperem que la cosa es pugui solucionar, si més no de cara a la segona part. Molt bé el porter. Fora de banda, favorable al Navàs.
La pilota està pel fons. Mitja part. Mitja part que pita l'àrbitre. Resultat, Porreig 0, Navàs 1. Esperem que la segona part doncs, li sigui més favorable al Porreig. De fet, atacarà a la porta que li va més bé, que és la porta de Ponent. Aviam, què farà el Porreig en aquesta segona part? Suposem que l'entrenador els hi corregirà algunes errades. De totes maneres, el Porreig juga més a futbol, però de moment no en treu profit. El Navàs és més contundent, juguen més la pilotada, diguéssim, i de moment els hi dona molt bon resultat. Esperem doncs, que aquesta segona part els puguem doncs, seguir narrant aquest partit. De moment les aficions han callat, estan molt tranquils, l'afició del Navàs tenen el resultat al seu favor, els del Porreig estan aquí davant nostre poder una mica més callats, però de totes maneres esperem que les coses es pugui resoldre. No sé si l'entrenador voldrà fer algun canvi, perquè quan el resultat no va bé, doncs a vegades necessita algun canvi. Ja ho veurem. Esperem, doncs, en aquests moments de descans, aviam què ens surt de tot això i a la segona part aviam si el Porreig pot remuntar aquest resultat advers que de moment té en el marcador.